Hola. Buenas. Què tal? A veure, on estem? A què hem vingut aquí? Pues estem a l'Hort del Senyor. A l'Hort del Senyor? Ojo, L'Hort del Senyor, saps el que volia dir això? La Mou del Castell. L'Hort del Senyor que està allà dalt, mira com ho tenia. A ver. Si enfoques, Claro. mira com ho tenia, la mar de bé, des d'allà dalt. Controlei. Home, d'allà dalt veia. D'allí vigilei. És el que diem d'allà dalt. La gent que le treballa a l'hort, i d'allí veia la verdureta i la fruita i tot. Podia triar. Ara avui Claro, he vist que ha crescut això. Mira, i ara treballen estos o ara no treballen. Molt bé, això se va descobrir una mica més descobert de lo que està ahí. I mireu com està, si ho podem veure, fet en aquesta espècie de cinches, per poder aguantar, perquè en origen, exacto, lo que teníem i lo que podem... Bueno, és per fer de brida així, clar, per sujetar... una brida dels dos costats, que consto que mos hem calat per detrás de la valla que hi ha per protegir. Hem obert un pam i hem pogut entrar. Així... No, millor per l'altre, se veu millor per allà. Per l'altre costat. Però fíjate així, si acas, abans de que... Mira, una marca de cantero, està aquí. Mira, sí, de les mateixes. De les mateixes que tenim al castell, que també està. Per tant, això potser se fetge entre el 13 i el 14, igual que el castell, l'encomençament. I si te fijes així, mira, si vols enfocar així, que és allà on jo m'ahir... Veus? Tal qual està, comptaven que tenia esta part d'així, que és la que tenim ara, molt més desfeita, claro, però tenia un segundo pis a dalt. Este segundo pis, per lo que jo he pogut trobar i llegir, i potser algú que te conté, podia ser com una espècie de primer pis allà on el que s'encarregui de l'hort llevei les seues cuentes o llevei... Ja, com una oficina. Claro, en aquells tiempos, perquè la part de baix, si ho fetxam a l'època del castell, això podia ser una altra de les portes d'entrar a ella, per la part del riu. Llavors és curiós perquè, si venim cara així, veus que se va ficar així com una espècie de mostrador. És que és com és, ja ho veràs. Veus? És com un mostrador. Sí, una taquilla. Sí. Entonces, a lo millor, los que entren i tenien que pagar per entrar a la vila, ells o les mercaderies, algo que se poguera llevar, així el tema de pagar. I la part de dalt, perquè fora control una mica de lo de l'hort. També hi ha que dir que se va tindre que desfer la part de dalt per una figuera que ara encara la veiem, que torna a rexitar, que es va tindre que matar, animalet, però bueno, figuera, molt bé, figuera ne tenim altre camí, perquè la part de baix està, bueno, no està molt accessible. Ara això s'està obrint, així no s'han fixat. Eixa és la història. Us la mostraré una mica. Fíjate en aquella d'allà i la de dins sobretot. No, estic mostrant, així... S'està obrint tot. I així s'està obrint, s'està separant, i estic dalt igual. I després a dins, hi ha com una llosa, allà dalt, a veure, que se veu, que pot caure. I tant. Si mos fijam ara abans de marxar en la càmera, la part de, si us fijau, estos arcos són els que trobam, iguals que els que trobam a l'aljibe, a les bodegues, és el mateix, i el medalló este del mig, este rosetó, que en algun puesto comente que podia ser la imagen d'una virgen en lo niño hasta al mig, però ja voltarem perquè se vegi que també hi ha dos mans, una a cada costat d'aquesta imatge suposta que no s'acaba de veure bé. Aquestes fotos ja les ficaré jo. Ja les ficaràs després tu. Molt bé. Llavors és una altra teoria, i és que el que al final jo vaig estar buscant de templetes com este és sobretot per la part del Pirineu, però n'hi ha per tota Espanya, aunque menys, però sobretot és la part de Huesca, i Huesca Caramunt, al Pirineu, que això en diuen els conxuradors. Vale. Això per les tormentes, vols dir? Exacto. El que passa que a la part de Huesca i la part del Pirineu estan molt a la vora de les iglesias i en puestos en alt. Així no és el cas, lo tenim a la vora del riu. Però possiblement també se farà servir per conxurar els tronells, inclús alguna plaga, baixar el capellà en l'aigua bendita i fer les seues històries que aquella trona que havia de vindre, en vez de vindre cara així, marxaré cara avall. Però inclús després resulta
que n'hi havia entre les viles una mica de pique, perquè d'un capellà a l'altre, d'una vila a l'altra, de dir, escolta, que la tronada de tal dia me la vas enviar tu a mi. Claro, perquè que me la vas enviar. Se passa en la pilota. Això mateix, se passa en la pilota. Això que has parlat tu de pagar, això tenia un nom, los escudos, o com se diu això? Ai, mare, ara no sé. Los diezmos. Bueno, és que n'hi havia molt tipus d'impost. És un impost, los diezmos, no? Diezmos, potser de cara a la vila, però els que venien, com si pagaren, és com si pagaren una entrada a la vila. Llavors no sé, realment, doncs no sé què nom tenia. És allò que diem sempre, si algú sap o s'acorde o té o per algun puesto ha trobat documentació que podia valer, doncs que mos ho digui, que ho anirem afegint a les coses que trobam. Inclús alguna marca més de cantero que puguem treure per dins o no ho sé, però la pena és el que s'està obrint i quasi no es puguem ficar algun xapot de... que ja estem, no sabem si... bueno, jo no tinc ni idea. Si ha de vindre patrimoni, si ha de vindre... qui ha de vindre a evitar que això caigui, ja tornem a estar les mateixes. Tenim patrimoni, està esti, però si mos descuidam una mica tot s'està badant i anirà en terra. Si considerem que són pedres velles, doncs mos és igual, ja poden caure totes. Però si considerem que és part de la història, doncs també és una pena que això vegi... Pues sí, la veritat és que sí. No ho sé, jo crec que algú qui sigui, a qui sea més remito, hauria de tindre una mica d'interès per aguantar totes aquestes pedres, que són nostres, sempre dic el mateix, és la nostra història. Pues bueno, me penso que ja hem donat una mica d'explicació. Una mica del que sabem, no sabem més. I ja està. És un puesto molt xiquetet, està així, quasi que al cul de no res. I bueno, a veure si en una mica de sort, doncs n'hi ha pressupost, n'hi ha subvenció, patrimoni se fica pel mig, i se restaure el que queda. Hi ha molts diners per moltes coses, però bueno, cada un reclami el seu. A veure, jo entenc, altres volen una altra cosa, no? Però és que això és història. És la nostra, és que a més és la nostra. És la història de Malla, però jo no soc ni d'ací. Però bueno, estàs així, jo tampoc, jo soc mitat i mitat, però a mi veure pedres i veure història, veure tot això que es podia recuperar, ja no dic recuperar, ojalà fuera recuperar, però simplement evitar que caigui i podeu treballar i poder saber què és el que va passar així, perquè en este mostrador, ara estem nosaltres, però tu imagina't en aquells que venien disfressats d'aquella manera, parlam del segle XIV, XV, venien a dur alguna cosa per vendre, i així estem pagant, en aquestes mateixes pedres, vull dir que les pedres, ojalà poguérem parlar. No, ara ho has dit. Ojalà poguérem parlar. Això... Ojalà. Però és que, des de luego, així estem los maellans, los treballadors, los de la vila maellans, així. És que venien de fora, cruzaven el pont, d'alguna manera, no sé si pel pont original o no, venien i així, per entrar a la vila, això pareix que era una altra porta. Escolta, és una meravella. Pues bueno, els que vingueu per així, això sí, una cosa, com que hi ha molta gent que ve i va per este caminet per caminar... Sí, per les caldovades. Exacto, aunque estigui ballat i això, no cal que entram, perquè nosaltres mos hem calat així, en plan, si mos cau una pedra, mos aguantam, però mireu-vos un poquet i veieu, aunque sigui per de fora, perquè a lo millor d'un dia per un altre això arribarem i estarà. Però com ho hem vist sempre és el que passa. Sí. Com sempre ho hem vist i així està, doncs tampoc... Quan caigui del tot i ens ho trobem un dia del tot en terra direm, oh, mira, ha caigut. Doncs bueno, mentre estigui, mireu i penseu en que fa molts anys. Però bueno, és que parlem de molts anys. Així s'acaba el vídeo i ja està el pròxim. A veure què és el que trobam. Anar cavilant. Molt bé, vinga, pues. Adiós. Adiós.